L'any 2022, l'Ajuntament de València va destinar 6,3 milions d'euros per garantir el dret a l'habitatge a la ciutat, unes ajudes de les quals han beneficiat més de 5.400 famílies. Es tracta d'un pressupost 9 vegades major al que es va destinar l'any 2014, que era de tan sols 712.000 euros. Estes i altres dades han sigut oferides per la regidora de Vivenda, Isabel Lozano, en una compareixença pública en la qual ha fet balanç de les actuacions realitzades pel consistori en matèria d'habitatge els últims anys. Així tenim un resum global de totes les ajudes relatives a habitatge, a garantir el dret a l'habitatge a la ciutat de València en l'any 2022, fins que ha arribat a la xifra de 6,3 milions i s'han beneficiat més de 5.400 famílies a la nostra ciutat. La comparativa amb les dades de la dreta és més que cridanera. En l'any 2014 només existien ajudes socials, dels serveis socials, que eren un pressupost tancat, que no s'ampliava. I bueno, pues, és evident l'increment i la millora, totes les polítiques actives que hem desenvolupat en aquests anys per a garantir un dret fonamental com és el de tindre una vivenda digna. Lozano ha donat a conèixer a més els plans de futur, entre els quals destaquen les 453 vivendes que estan projectades a la ciutat de València per als pròxims anys, distribuïdes en diferents projectes. Per una banda, l'ARRU2, que ja està en marxa, que significarà la rehabilitació de 25 vivendes en el barri del Cabanyal. Com sabeu, este programa de regeneració urbana està localitzat en el barri del Cabanyal, evidentment per motius obvis que tot el món pot entendre, degut a tot el govern del PP, com va fer un projecte de depredació en el barri, adquirint multitud de propietats amb l'objectiu d'enderrocar-les. També es construiran 200 habitatges de promoció pública, 48 per a cooperatives en règim de dret de superfície i 180 de promoció pública privada en la modalitat de lloguer assequible, que seran finançades amb fons europeus en diferents parcel·les municipals, principalment en zones com el Parc Central, Massarrojos o Malilla. Pel que fa a les ajudes al lloguer, Lozano ha recordat que es van començar a concedir l'any 2016 i financien el 40% del preu del lloguer. Que hem de recordar que l'any 2016 va ser la primera vegada que l'Ajuntament de València va començar a atorgar aquest tipus d'ajudes i especialment això està vinculat també amb com hem anat modificant aquestes ajudes per adaptar-nos a la situació del mercat immobiliari. Si veiem el límit de renda que cada convocatòria preveia, mireu, en l'any 2016 es financiava fins a lloguers de fins a 450 euros i en la convocatòria del 22 ja estàvem en lloguers fins a 700 euros. Això dona una imatge molt clara de com han anat pujant els lloguers a la ciutat i com hem anat d'adaptar-nos per a donar resposta a les necessitats de la ciutadania. Com a novetat en aquest apartat, la regidora ha explicat que en 2023 el pressupost destinat serà de 3 milions d'euros ampliables a 4, front als 2,4 milions del 2022. Pel que fa a l'Oficina Municipal pel Dret a l'Habitatge, que es va posar en funcionament a l'octubre de 2021, s'han atès 1.443 famílies i entre les diferents problemàtiques que arriben a l'oficina destaquen l'impagament del lloguer o la no renovació d'este, que suposen el 50% de les peticions.